Bona nit. L'objectiu de la nit està molt clar i no anem a amagar. Volem fer volar les festes valor per tot el País Valencià i per a fer-ho, us necessitem a cadascun de vosaltres. Perquè Enric Valor representa potser millor que cap altre autor el difícil, sacrificat i espectacular viatge cultural que les valencianes i els valencians hem protagonitzat des de la dictadura a la democràcia, des de la repressió a la llibertat, des de la censura a la normalitat, des de l'opressió a la fantasia, des del silenci imposat al vol infinit de les paraules infinites. I això sí que és un motiu de festa i de celebració. Un home que, parafrasejant Raymond, es mantingué per sempre fidel al servei del seu poble. I Enric Valor i l'imaginari valencià és tot un. I per això enguany Espanta la por arribarà als nostres menuts i menudes amb la riquesa i força d'aquesta figura, que acomplirà de ben segur la seua voluntat, recuperar i mantindre viu els nostres mostres. En esta festa anem a mostrar alguns dels ingredients que des de la Biblioteca de l'Etno i també des del Tenar Francès se'ns han passat per cap que podria tenir la festa valor. Anem a escoltar rondalles narrades, rondalles musicals, i fins i tot anem a assaborir rondalles, ja veureu com. Interpretar rondalles. Ai, monstre meu, no pot ser, va anar-me a agarrar un poal ple d'aigua de roses i li va netejar els braços, li va netejar el cos i en tirar-li l'aigua per la cara. De sobte, el monstre va esclatar. Un esclafit, impressionant, i d'aquell esclafit el monstre va desaparèixer i va aparèixer. Ara vindrà un músic, que no és un músic qualsevol, que és Don Tinyent. Cadascú parla de lo que sap, val? Aleshores, és un però és Don Tinyent perquè és el millor acordionista que tenim ara, val? Per què hem portat un acordió? Perquè l'acordió, quan les rondalles se contaven al carrer o a casa, doncs l'acordió era la música que l'acompanyava fins a la guerra. Sembla ser que després de la guerra ja es va posar més de moda la banda, però fins a la guerra era l'acordió. Doncs hem deixat que siga ell qui interpreta una rondalla. Quina? Voleu sopar, no? Doncs només cal endevinar-la, ja? Val? No? I el pardalet es trenca el bec i després el pardalet va amb el bec trencat i es troba un corp i li diu el corp, què ha passat pardalet? Que cada tetaza, santa tot ha caigut dit de dalla, és que si tens el bec trencat parles mal, o no? Una rondalla en termes gustatius, no? Com podríem traduir una rondalla o menjar-nos una rondalla? I com vos porten per ací, també hem preparat una coca amb bolets, concretament o majoritàriament amb pebrassos, no? Un plat molt típic de les comarques centrals valencianes. Que per què creieu que l'hem posat? Perquè Gergolina i Murgolaina, les germanes tenen noms d'esclatassants, les Gírgoles i les Murgoles, no? Dos tenen noms de bolets, no? Molt bé. Enric Valor fins i tot en això els va donar com un nom tendenciós, no?, a les germanes. Val? Aleshores, ahir, en cada una de les vostres taules, teniu un sobret, que ara ja sí que el podeu obrir, i té un número, val? I aleshores, en primera persona,
cadascun de vosaltres vull que s'alce per a la vostra taula i que llitja en ordre. Que quan vulgueu, igual és un guirigall, serà un guirigall, bueno, però és igual, serà un guirigall valorià. D'això et preocupes. Li vas regalar un poma i tres boníssims. I li vaig dir que sí, però soc Vicenta Maria, la dona també. Va ser el vaig descomentar la pintar. Me la va llevar i crof! Hi ha una fonte. Jo dic la llegenda. I ara vos deixo amb la rondalla no canònica de Carles Cano. Molt bé, vinga, fem un cric-crac, vale? Ràpid, cric, crac, cric-cric, crac-crac. He de contar este conte en 7 o 8 minuts, de manera que pareu bé les orelles perquè van anar a tota hòstia, vale? Digo un conte en que hi havia una vegada en un mas de la serra la masovera que es va alçar de matí per a donar de menjar als animals i va veure un mig pollastre. Un mig pollastre, segons el senyor Valor, és un pollastre que encara no és un gall, però ja no és un pollet. Si tu vas a la carnisseria i dius posa mis pollastres, diuen muslo o pechuga. I de repente hi pega un bot, bota un d'aquells pilarets que aguantaven la tanca i va cridar vaig a casar-me amb la filla d'ell perquè sóc més ric que no, que gratant en un femer m'he trobat un. Jo mira, un mis pollastre desgraciat, ni un pollastre sencer. Llega. Què dius? Boneta, deixar la bugada en terra i l'agafar, l'abandonar. Ai, pobret, pobret. I llegeix, quina mala ànima de l'haver deixat per així. Si això encara no té un any. Un poc perquè és crescudet, no té un any. I tot soler damunt la neu. Ella es compadia de tot cor de l'infant. I ja pensava d'endur-se-la a sa casa. En això, seguint avall cap a la font amb el xiquet en un braç i la bugada en l'altre, va arribar davant del fanal d'oli penjat a mitjan costera. I com que el petit plorava, li va veure blanquejar dins la boqueta. Ah, mira, si ja tenen tetes. I quixalets també. Però amb una condició, el deixaré que passes així la nit i el donaré de menjar. Ara de menjar no hi ha problema, però ten en compte una cosa. Demà de bon matí el despertaré i te n'hauràs d'anar. Ell no entenia ben bé per què, però va acceptar, per supost. Dic que Henri Valor simbolitza com ningú l'oportunitat d'una triple reconciliació possible. Possible i necessària, m'atreviria a dir. Un, és la reconciliació amb les pròpies paraules. Oh, cabró. La reconciliació amb la pròpia tradició literària. Menys broma encara. Hi ha gens de broma i molta fantasia. La reconciliació amb les pròpies formes de la fantasia, la màgia i la meravella. Un, dos i tres. Llarga vida a les festes Valor!